I et preguntaràs, i quin és el repte o l'activitat sorpresa? Doncs ha arribat l'hora de revelar-lo. Realitzaré una sèrie d'experiments científics i hauràs de respondre què creus que passarà. Una vegada tingues totes les respostes, pots enviar-les a aquest número de telèfon i el dimecres que ve, amb tots i totes els i les participants, farem un sorteig que s'emportarà una samarreta d'I Love Xixona, que estan molt cotitzades, que ja no queden moltes, i una motxilla. I ara ha arribat el moment de començar. Avui farem experiments que tracten de la densitat. Però, què és la densitat? Imagina't que tenim 3 bosses. Una plena de ferro, una altra plena de palla i una altra que no té res. Quina creus que pesa més? Tic-tac, tic-tac. Correcte, la de les boles de ferro. Veus? És fàcil de comprendre que encara que ocupen el mateix espai, diferents objectes i materials tenen pesos diferents. Quan un material pesa més que un altre ocupant el mateix espai, diem que té major densitat. I ara et toca a tu. A veure, imagina que tenim diverses caixes iguals plenes fins dalt, d'acord? Per exemple, què tindrà major densitat? L'aigua o l'arena? El paper o el plom? El marbre o el suro? Estic segura que ho has resolt perfectament. Els més densos són l'arena, el plom i el marbre. I per aquells que vulguin ser científics de majors, així va la definició que fa la ciència de la densitat. La densitat és la quantitat de massa que hi ha en un determinat volum d'una substància. Ja sabem què és la densitat, així que ara anem a començar els experiments. Però quina és la dinàmica del vídeo? Bé, jo explicaré què vaig a fer i abans de donar la resposta vos posarem 3 opcions i vosaltres haureu d'elegir quina penseu que és la correcta. Després desvelaré la solució, no us preocupeu, d'acord? Vinga, doncs ens veiem al final del vídeo. Allà van els experiments. Experiment 1. Tenim 2 gots, aigua a temperatura ambient, sal, 2 ous i una cullereta. Ara afegirem l'aigua a temperatura ambient en els 2 gots. Ara posarem una cullereta de sal en el primer got, opció 1, i en l'opció 2 posarem 3 cullerades de sal per a crear una dissolució saturada. Menegem bé per a que es dissolga la sal en l'aigua. I ha arribat el moment de clavar els ous dins dels gots. Què penseu que va passar? 1. Tots 2 ous s'aniran al fons dels gots. 2. Surarà el de l'opció 1 i el de l'opció 2 s'afonarà. 3. Surarà el de l'opció 2 i el de l'opció 1 s'afonarà. Què penseu? La tercera resposta és la correcta, ja que l'aigua és més densa perquè conté més sal i fa que l'ou sure, i la que més densitat té no pot subjectar el pes de l'ou, i aquest s'afona i es va fins al fons del got. Experiment 2. Tenim un tapó de plàstic, un clip, una piloteta de plàstic de ping-pong i una moneda. I ara els clavarem dins de l'aigua. Què penseu que passarà? Quins penseu que són els objectes que suraran? 1. El tapó, el clip i la pilota de ping-pong. 2. El clip i el tapó. 3. El tapó i la pilota de ping-pong. Anem a comprovar-ho. Clavem el tapó de plàstic i sura. Ara clavem el clip i s'afona. És el torn de la pilota.
i sura també. I la moneda se'n va al fons del got. Així que la resposta correcta és el tapó de plàstic i la pilota de ping-pong. Experiment 3. Utilitzarem oli, colorant alimentici, aigua a temperatura ambient, unes varilles per a manejar i un pot de vidre. Ara afegim l'oli dins del got. I li posem colorant alimentici de diferents colors. I toca l'hora de manejar ixos colorants amb l'oli. Ara li posarem l'aigua, però què penseu que passarà? 1. L'oli muntarà a la part de dalt i el colorant es dissoldrà amb l'aigua. 2. L'aigua absorbirà el colorant alimentari i canviarà de color. 3. L'aigua es quedarà sobre l'oli amb el colorant. Què penseu? Afegim l'aigua i a veure què passa. Si vos fixeu, l'oli es queda a la part de dalt perquè pesa menys i flota sobre l'aigua. Però els colorants, com estan fets amb aigua, van caent i mesclant-se amb l'aigua a poc. S'anirà diluint amb l'aigua i crearà aquest efecte tan xulo. Experiment 4. Utilitzarem una altra volta oli, colorant alimentari, un got buit, aigua a temperatura ambient, unes varilles per a manejar i una pastilla efervescent. En primer lloc posarem una part d'aigua. Mesclarem amb el colorant alimentari i manegem fins que es dissolga el colorant amb l'aigua. Posarem 2 parts d'oli i veiem com es fan 2 fases, la de l'aigua i la de l'oli. I arriba el moment de posar la pastilla efervescent. Què penseu que passarà? 1. La pastilla solament farà efecte en l'aigua. 2. La pastilla farà un efecte de llum de lava relaxant. 3. S'aconseguirà mesclar l'aigua i l'oli. Anem a comprovar què passa? La pastilla efervescent en contacte amb l'aigua allibera diòxid de carbó, o CO2, i per això es creen les bombolles que pugen a la superfície. Com tenen menor densitat, suren sobre l'aigua i també sobre l'oli. La força de les bombolles que van pujant i els restes fan que vagi contínuament creant una llum de lava. L'efecte durarà fins que es diluïsca la pastilla. La resposta correcta serà la 2. La pastilla farà un efecte de llum de lava relaxant. Experiment 5. Densitat de diferents líquids. Utilitzarem mel, oli, alcohol, sabó, aigua a temperatura ambient, un got buit i colorant alimentari i 2 gotets per a fer la mescla. En primer lloc posem l'alcohol amb el colorant de color verd. Ara, en l'altre got, posem l'aigua amb el colorant de color vermell i fem que es diluïsca els colorants en aquests líquids. Però quin serà l'ordre de densitat segons el seu pes? 1. Sabó, aigua, mel, oli i alcohol. 2. Mel, sabó, alcohol, aigua i oli. 3. Mel, sabó, aigua, oli i alcohol. Fixeu-vos en la taula que vos donarà una pista. Ha arribat el moment de comprovar-lo. Afegim la mel, que és la que més densitat té. Per tant, es quedarà baix del tot. Continuem amb el sabó. És el segon
que més densitat té de tots els líquids en els que estem treballant. Ara anem a posar l'oli. I com comproveu, es queda per damunt del sabó, perquè té més densitat que el reste de líquids. Ara anem a posar l'aigua, a veure què passa. Fixeu-vos, està per davall de l'oli, però per damunt del sabó. Ja tenim 4 fases. I ara anem a posar en alcohol i a veure què passa. Així és, es queda per damunt de l'oli. Doncs la resposta correcta és la tercera. Ment, sabó, aigua, oli i alcohol. Ja hem arribat al final d'aquest vídeo. Espero que te l'hagis passat molt però que molt bé, que hagis après un poquet més sobre la densitat i recorda que si vols fer aquests experiments a casa, siga sempre amb una persona adulta supervisant-te. Ara espere les teues respostes a aquest número de telèfon i el dimecres direm qui és el guanyador o guanyadora. Passeu-vos bé i fins pronte! Adeu!